El Partit Socialdemòcrata veu a priori precipitada la llei paraigua que prepara el grup demòcrata per limitar el dèficit de l'administració pública. El primer secretari del PS, Pere López, considera que amb les importants reformes que s'han d'afrontar es farà difícil planificar els ingressos i despeses. Tem, a més, que es podria obrir la porta a polítiques d'austeritat. Compartint el principi de que cal limitar l'endeutament públic, que cal anar cap a escenaris en què el deute públic no creixi, ens sembla que a hores d'ara fixar una mesura com aquesta doncs és precipitat perquè no hi ha els elements per calcular i per decidir cap a on volem anar i ens preocuparia que això anés per la via de l'austeritat absoluta que ha bloquejat i ha portat al fracàs a economies tan properes com l'espanyola d'una banda, la grega, l'anglesa, la portuguesa. El govern també va fer ahir referència a la llei. El ministre portaveu Jordi Cinca va afirmar que és massa d'hora per parlar-ne. Tot i així va admetre que l'executiu té inquietud per aquesta qüestió, però que més enllà de valorar la manera com s'ha d'abordar, ni el govern ni el grup parlamentari han aprofundit en els detalls. Sembla que té sentit doncs, crear mecanismes perquè un cop tenim una estructura d'ingressos ja definida i consolidada, doncs hi hagi mecanismes que no ens portin ni a pressions fiscals il·limitades ni a situacions de dèficit també il·limitades, no? Però tot això no es pot improvisar, és un debat que està molt incipient però que és cert que està al damunt de la taula i que inquieta. Recordem que la intenció del grup demòcrata és que la norma tingui rang de llei qualificada i que entri a tràmit parlamentari a la tardor.